Pere, ens podries explicar com van néixer la idea dels tallers i per què? Em puc explicar perquè és un tema que ve de lluny. Ve de fa uns 6 anys, que estant jo de director general en una corporació de serveis sanitaris, vaig tenir contacte amb el professor Itamar Rogowski i vam conjuntament fer i organitzar uns tallers, en aquell moment un màster, sobre desenvolupament organitzacional. Després, l'evolució amb el temps ha anat portant a que probablement en aquests moments, més que veure com feien millor les organitzacions, es tractava de redissenyar, repensar les organitzacions d'una altra manera en funció del valor que avui dia han de tenir aquestes per estar competitives en el món global. I això vol dir que la creativitat, la connectivitat i altres factors han d'incorporar-se decididament al funcionament de les coses. D'aquí va néixer el que va anar agafant cos en aquesta tercera edició ja, en forma bastant significativa, sobre el que és l'economia del coneixement i els valors que aquesta comporta per les organitzacions. Bé, la Fundació promou aquests tallers no només perquè estan els seus objectius fundacionals promoure aquest tipus d'iniciatives, sinó perquè el nou paradigma pressuposa que el que s'ensenya en aquests tallers podrà difondre el que és la nova economia i, per tant, les noves formes d'organitzar-se més enllà de la pura tecnologia i de la pura innovació. La manera de fer coses d'una manera més eficient. I això és el que s'ensenya en els tallers i això és el que convé per la nova economia també globalitzada. Jo el que veig és que són un bon conjunt de paradoxes que permeten que la gent es plantegi d'una manera diferent el que és la seva realitat quotidiana i que s'ho plantegi d'una manera més adaptada en els temps actuals en què tot està en moviment i que aferrar-se a estructures definides i molt estables doncs no és una bona solució. Aleshores, hi ha diferents mòduls van orientats una mica a això, a despertar noves preguntes. I jo crec que això és el més interessant del taller, això i que és pràctic, que practiquem, perquè entendre les condicions de la nova economia amb una pissarra i com explica l'Itamar és una cosa que es pot fer bé, però el més interessant és practicar-ho. Perquè em treu de la meva matraca laboral constant i dues és que aprenc moltíssim, moltíssim. I a més jo soc un home eminentment pràctic, no gens teòric, amb la qual cosa el que aprenc aquí el dilluns ho porto a terme i és tot un exercici molt interessant. Lo que yo estoy buscando en los talleres es encontrar personas que tengan una mentalidad parecida a la mía, ¿no? En donde yo creo firmemente en que los anteriores modelos pues no tienen futuro y en cambio tenemos que comenzar a construir nuevos modelos. Entonces he encontrado un ambiente de trabajo que nos permite precisamente construir nuevos modelos y expandirlos digamos, a los sectores professionals, econòmics, etc. Això m'està servint, bàsicament, per a veure perfectament i molt clarament la línia que jo portava. Això m'ha ensenyat a clarificar coses que jo feia, les feia perquè creia que les havia de fer, però no sabia per què. No sabia que a darrere hi havia alguna cosa que ja estava inventat i això m'ha servit posar-ho en clar. I això m'ha servit per perfeccionar-me, per perfeccionar l'empresa y créixer molt millor y anar millor. Antes se hablaba de o te doy el pescado o te enseño a pescar. En el aprendizaje lo que hacemos es cambiar esto diciendo, no, desde ti, tú, ¿qué necesitas? De práctico, que vas a poner en marcha para yo, si puedo entregártelo, te lo entregué. Es decir, nos basamos primero en el sentido de tu aprendizaje. ¿A qué te va a servir? ¿Cuándo lo vas a utilizar? Aquí tenemos nuestro gran papel, es ponerte un conocimiento, ofrecértelo, ponértelo a disposición, encontrar la mejor pedagogía para que lo puedas integrar, para mañana ponerlo en marcha directamente dentro de tu actividad, dentro de tu proyecto, dentro de la feasibilidad de las cosas.